Un moment, ara, sí, quan vulguis. Hola, guapes i guapos. Us recito el poema de Nadal d'enguany. 2018, vull dir. Nadal és en els cors i a l'establia. Aquest és el títol. I aquí ve el sonet. Nadal no és pas només llums als carrers, ni escudella i carn d'olla per dinar, ni el capó més massís del galliner, ni arbres d'espinelves ni garlandes. Nadal és en els cors i a l'establia. Tot passa al seu moment i ho enfoquem com el sentir ens du la bonomia i el respirar plegats allà on anem. És un poema sense poesia. Tot respira mentides i esclavatges i empresonats per causa del poder. Els reis no passaran. Vindran uns patges enduts per malvestats i bogeria. Només Nadal ens salvarà del fred. Sempre vostre, Josep Maria. Centelles, 15 del 12 del 18, dia del meu 68 aniversari. Post-scriptum. Un any més, Nadal arriba. Te'l desitjo ben personal, ben lliure, amb l'escalf de familiars i amics. I sempre viva la teva voluntat de ser millor, de ser útil a la teva gent, que passis unes festes tranquil·les i en pau, amb tu i els teus. Una abraçada massissa. Molt bon Nadal i feliç any nou 2019. Molt bé! Molt bé! Sigueu molt feliços i feliços! Sí.